Després em queda eixe, jo l'agarraria roig. Perquè pareix que sigui terciopelo. Després es passa al canó. I això és un torn de canons. Este sí que està inventariat. Sí, està. Està en Madrid. El torn de canons és senzillament que la trama o l'ordim es passa a un canó. El sistema d'anar enrotllant i anar. Torn de canons. Ell passem la trama o l'ordim. En un canó prou modern perquè té una protecció de ferro darrere perquè així no, però en les màquines que el manejaven a d'ell n'hi havia un desgaste de la fusta i així no es fa el canó. Per a què? Direu, el canó per a què? Doncs si el canó és per a ordim se'n va allà. Allò es diu el parral, filet, i els canons es posen allí. Per l'ordim, per a què? Perquè per a fer un llençol, anem a suposar, 2 alnes, doncs tens que posar 2.000 fils per aconseguir l'amplària. Entonces tens que anar, com allí no caben 2.000 fils tots a la volta, tens que anar repetint-los 100 a 100, 200 a 200, són 2.000, doncs... Anar fent sèries. Clar, anar fent sèries que es diuen polers. Polets? Polers, sí, es diuen polers o mitja poler. Perquè en els llibres és així, però és que sí, m'ha passat una cosa igual. Mira què vaig fent jo, rodant i posant l'ordim. Això és el que no tenies. Això és el que tenia. Això és el que tenies. I ara us explicaré el que no tenia, que fue el mateix que això. Però això no tenim inventariat? Sí, està ahí. Ah, sí, que forma part, sí, ja està clar. És dir, què passa? Que jo necessito 2.000 fils, me tinc que vindre així per fer un llençol. Però al mateix temps, un llençol no vaig a teixir, tinc que teixir-ne 50, 60... Llavors, jo vaig pegant-li voltes i allí tinc un indicador, un rellotge. És una carpeta que tenies allà. La carpeta de tot això. Per a veure, cada volta té 2,30 metres. Allà va marcant-te. I allà va marcant més metres. Quan jo acabe així, talle, allí les bastidores, i ja veuràs què és el que faig. És important que vos expliqui aquest moviment perquè si no, no s'entén res. La carpeta esta la posarem així. Què és? La carpeta esta és l'expedient que tu ja vas de l'últim. Jo ja tinc els 200 metres, no? O sigui, els metres que jo volia. Talle i comença de nou. Em posa un altre, perquè he posat 100 i pico fils, doncs talla i comença de nou així. Entonces ja me'n vinc... I el que has tallat que ho deixes així com ho has deixat? Així com està, perquè això després passaré al plegador, allà darrere. Entonces, què és molt important? Si no, no s'entén. És que jo no... Així tinc 2.000 fils i només se tenen que creuar ni es tenen que embolicar. Entonces tinc que fer la creuera. Què és la creuera? La creuera és que si el fixes així n'hi ha uns que van per dalt i altres per baix. Sí. Jo passo la mà, els de dalt són tots estos que jo els tinc dalt. Ara, ja sé qui estan dalt, no? Passe a sota d'ací i farà que no me s'emboliquen. Així n'hi ha 2. I ara, els que estaven dalt, vaig a baixar-los baix. I ara faig el que es diu la creuera, que això és fonamental pels teixits, la creuera, que també està allà. Ara, els que estaven baix, ara estan dalt. I me'ls enduc tots allí, a la creuera, i veuràs el que passa, que jo sempre sabré quin ha anat primer i quin va després. Perquè això és fonamental, si no s'armaria l'embolic de tots els fils. Al fer la creuera, jo ara ja sé quin estava primer i quin estava després, perquè es tira d'ací i el primer que mig net és el primer que em ve d'ahir. I l'últim que ve d'ahir, d'ací darrere, té que ser uno d'estos. Mireu. Entonces, ahí, al cruzar els fils,
Sempre, este no podrà mai passar allà ni este així, sinó que mantindré un ordre per a que després no me s'embolique tot. Una volta que ho tingui ja la creuera feta, ho veurem així. Què faig? Puc seguir rodant i faig els 20 metres, 30, 50 i 60 que em faran falta per posar els 2.000 per fer el llençol. Veus? La posa al costat d'eixa perquè no... Perquè no n'hi hagi buit. Perquè no, exacte, no n'hi hagi buit. Doncs compte, és a dir, que vaig posant els fils fins a aconseguir l'amplària que vull.